Bona nit. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya supera per primera vegada la xifra dels 100.000 visitants. És la dada de l'any passat. Aquesta xifra representa un increment del 15% respecte a l'any anterior i per primer cop les visites generals superen les pedagògiques o escolars. Hi ha diferents motius per explicar aquest augment de visitants. Un d'ells, la programació de les exposicions. Ampliem detalls, serà després del sumari. El ple de febrer ha aprovat la retirada del bust de Felip VI del Saló de Sessions a l'Ajuntament. La proposta respon a la proposta d'Esquerra Moviment d'Esquerres per la retirada de símbols borbònics a les dependències municipals. El Comitè d'Empresa de Mina i Comissions Obreres reclamen un compromís polític per mantenir la plantilla. El sindicat vol un pronunciament del ple que garanteixi els llocs de treball, sigui quina sigui la gestió de l'aigua a la ciutat. L'Ajuntament adquireix dues escombradores mecàniques per actualitzar la flota de vehicles d'Ecoequip. Tenen un sistema que inclou l'escombrada amb dos raspalls frontals, aspiració i neteja a pressió. El Terrassa necessita la victòria a Cerdanyola per no apropar-se més a la zona de descens. Els de José Luis Duque han de sumar de 3 en 3 en una setmana clau, ja que hi ha 9 punts en joc. Com dèiem, el Museu de la Ciència i la Tècnica supera els 100.000 visitants en un període de 12 mesos. Per aquest any, el museu prepara dues grans exposicions, els tresors del museu i la Machine de Leonardo da Vinci. El conseller de Cultura, Santi Vila, ha visitat avui el museu. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya supera per primera vegada la xifra dels 100.000 visitants i durant el 2015 passen per l'equipament cultural de la Rambla 104.403 persones. Aquesta xifra representa un increment del 15% respecte de l'any anterior i per primer cop les visites generals superen les pedagògiques. Les principals causes d'aquest augment són la programació expositiva i les activitats museístiques, l'increment del públic familiar i l'obertura del museu a la ciutat. Aquest any, per primera vegada, el visitant no escolar és superior a l'escolar. Per tant, allò que no és que només venen escoles no és veritat. Venen més públic familiar i no escolar, i jo crec que també és per la programació de les activitats de cap de setmana que s'ha fet, un canvi també en la dinàmica de les exposicions, i tot hi ajuda. Totes les programacions fan que vingui més gent i que la gent surti contenta. Aquest divendres al matí el conseller de Cultura ha visitat les instal·lacions del museu i ha confirmat que l'edifici de la Rambla continuarà sent un referent cultural d'interès nacional. Confirmar-vos que en el marc de la revisió del document de pla de museus que farem, doncs és evident que aquest museu està cridat a tenir la consideració i el rang de les grans institucions d'interès nacional i que, per tant, en la mesura que a poc puguem anar regenerant el pressupost, doncs segur que això s'ha de poder anar reforçant. Pel que fa a l'acció educativa, el 2015 s'han rebut més de 47.000 visites escolars a 637 centres educatius i s'ha organitzat formació en ciència i tecnologia per al professorat. En el conjunt dels 26 museus de la ciència a Catalunya integrats en el sistema territorial del Manatec, s'han rebut més de 500.000 visites l'últim any. Per aquest 2016, el museu llançarà la publicació Eix, una revista sobre cultura industrial i dues grans exposicions. Els tresors del museu ens explica el procés de l'escriptura manual fins al teclat i la Machine di Leonardo da Vinci, una mostra de producció italiana per primera vegada a l'estat espanyol. I obrim aquí un bloc dedicat al més destacat del ple municipal ordinari d'aquest mes de febrer, que es va celebrar a nit. L'Ajuntament de Terrassa retirarà el bust del rei Felip VI del Saló de Plens. Així s'ha aprovat el ple arran de la proposta presentada per Esquerra Republicana Més per la retirada de símbols borbònics a les dependències municipals. El ple també ha aprovat el suport a la Conselleria d'Afers Exteriors. El ple de febrer serà l'últim celebrat en presència del bust del rei d'Espanya. La retirada de la figura de Felip VI del Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa respon a l'aprovació de la proposta presentada per Esquerra Republicana Més i cocreada amb la CUP per la retirada de símbols borbònics a les dependències municipals. Inclou la revisió del nomenclàtor i la modificació d'aquells noms referits a la simbologia monàrquica o imposats sota la dictadura franquista. Tothom ha de respondre
de forma igual i amb la mateixa responsabilitat penal davant la llei, perquè creiem que ningú té dret a ser ningú per raó de naixença o sanguinitat, i perquè creiem tot això, no creiem que tingui sentit seguir mantenint símbols contraris a aquests principis. Si bé la CUP, Convergència i Terrassa en Comú hi han donat suport, el PSC ha votat a favor de la revisió del nomenclàtor, però s'ha abstingut en l'acord sobre la retirada del bust en considerar-ho un gest il·legal. Aquest ha estat, precisament, el principal argument defensat per Partit Popular i per Ciutadans per oposar-se a la proposta dels republicans. Senyor Caballero, això no es tracta de dir qui és republicà i qui és monàrquic. Aquesta és una proposta que pretén saltar-se la llei. Ja està. I aquí no entrarem, des del grup municipal del Partit Popular, si som monàrquics o republicans. Cadascú té la llibertat d'escollir com creu millor que ha de ser portat al cap d'estat. Si jo fos independentista, no faria el que vosaltres fareu avui. Perquè no sumeu, no sumareu. Catalunya, la seva gent, no és independentista en la seva majoria, avui dia. No ho és pas. Amb aquestes propostes no sumeu més. Al contrari, resteu, estic convençut. Considerem que aquest consistori té la responsabilitat de vetllar per l'acompliment de la democràcia, pel respecte i valor de la sobirania popular i la igualtat real entre ciutadans per caminar cap a uns països catalans plenament lliures i democràtics. Ha tingut l'oportunitat, d'ençà que és rei, d'oferir un camí de diàleg entre Catalunya i Espanya. Ha tingut l'oportunitat de fer d'àrbit, de fer de mediador, perquè no oblidem que és rei de catalans, de moment, i rei d'espanyols. I no ho ha fet. I ha pres aquella cosa que mai ha de fer ni un àrbit ni un mediador, que és tenir subjectivitat en els seus criteris. A nosaltres ens sembla bé que la simbologia que estigui present en el ple de l'Ajuntament, i el ple de l'Ajuntament és l'espai de referència i de representació de la ciutadania de Terrassa, que la simbologia que hi hagi en el ple de l'Ajuntament del ple de Terrassa l'esculli Terrassa. Que l'esculli la seva gent o que l'esculli directament els seus representants, per tant, aquí els regidors i regidors, per tant, hi votarem a favor. Aquesta mesura, l'única intenció que té és saltar-se la legalitat. Nosaltres, com a administració, no ho farem. Ja li dic, per això li demanarem una votació separada dels punts perquè pensem que tampoc té sentit. El binomi Espanya-Catalunya ja havia centrat el debat plenari i en torna al rebuig a la decisió del govern espanyol en funcions de recórrer davant del Tribunal Constitucional la creació de la Conselleria d'Afers Exteriors. La proposta conjunta de Convergència, Esquerra Republicana més i la CUP en aquest sentit no ha comptat, com era previsible, amb el suport del Partit Popular ni de Ciutadans, però ha tirat endavant gràcies als vots de Terrassa en Comú i del PSC. Amb tot, els socialistes s'han abstingut en el punt en què s'acordava donar suport a la Generalitat en totes les accions que dugui a terme per mantenir intacta la conselleria de Raül Romeva. I la fi de la concessió del servei de l'aigua també ha tornat a debatre's al ple. En el de febrer s'ha aprovat la negativa a la pujada de tarifes proposada per Mina, d'un 1,63%, amb l'única abstenció del Partit Popular. A més, l'alcalde ha defensat la tasca del comissionat de l'aigua, Joan Gaia, i la seva renovació per 6 mesos més. El debat sobre la fi de la concessió del servei de l'aigua ha tornat a aparèixer al ple. La sessió d'aquest dijous ha aprovat la negativa a la pujada de tarifes proposada per Mina d'un 1,63%, amb l'única abstenció del Partit Popular. El nostre vot serà d'abstenció a l'informe en contra, i ho farem així perquè mantenir la coherència del Partit Popular a Terrassa, entenem que els preus públics o qualsevol preu que depengui d'aquest Ajuntament ha de seguir una dinàmica molt clara, que és l'IPC. Entenem que en aquest cas la pujada que demanava Mina Pública, i sempre quan no estigui equivocat, era de 1,63. Entenem que està molt per sobre del que és l'índex de preu de consum, l'IPC. Resulta que aquesta xifra que la concessionària preveia ingressar de més si aprovàvem aquestes tarifes coincidia al 100% amb la xifra que la concessionària pretenia gastar-se de més en assessorament judicial durant el proper any, de manera que
no, de manera que, home, a nosaltres ens va semblar especialment feridor, i nosaltres fem aquesta interpretació, que la concessionària pretengués que les terrassenques i els terrassencs paguéssim de la nostra butxaca els processos judicials als que segurament ens haurem d'enfrontar. Terrassa en Comú i la CUP han instat a l'alcalde Jordi Ballart a fer una defensa de la titularitat del servei posada en dubte per Mina i a engegar de manera immediata una campanya informativa a la ciutadania. Volem que la ciutadania conegui que la relació de Mina amb l'Ajuntament és una relació que és indecent i és impresentable, i per això cal prendre partit públic i polític. Cal que la ciutadania conegui molt clarament que Mina posa en dubte la titularitat pública del servei d'abastament públic de l'aigua. Cal que conegui que s'erigeix com l'única titular del servei i que neguen que la informació sobre el servei li pertany a l'Ajuntament. La defensa del servei públic de l'aigua de Terrassa no estarà sol, jo crec que ens tindrà. En la defensa dels comissionats, tant tècnics en el nom del Joan Gaia com en el procés de participació de l'EITGIAR, ens tindrà. Si finalment fa cas de determinats criteris tècnics i veu la llum i es posiciona a favor de la gestió directa de l'aigua, doncs també ens trobarà, i per tant l'instem. O sigui, l'instem a explicar públicament tot allò que succeeix, si hi ha pressions que les expliqui. He de dir que no he rebut pressions per part de cap sector interessat en aquest tema, sinó que l'únic interès que hi ha des del primer moment és que de fer un procés al màxim de net, al màxim de transparent. Ballart també ha defensat la tasca del comissionat de l'aigua, Joan Gaia, i ha anunciat la seva renovació per 6 mesos, després que Mina interposés un contenciós contra el seu nomenament. Per tant, jo crec que el gest més gran de suport en aquest moment cap a aquesta persona és aquest. Jo tampoc el que no faré és entrar en el joc que ens vol portar la concessionària, un joc que és molt clar, desestabilitzar, d'intentar doncs afegir dificultats en aquest procés de liquidació. Jo amb això no hi entraré. Jo crec que no ens hem de deixar portar tampoc per la rauxa, sinó que en aquests moments hem de ser responsables, ens hem de deixar portar pel seny, i que la ciutadania finalment amb el seu vot doncs acabi determinant quin ha de ser el millor model a la ciutat de Terrassa. L'oposició, per últim, ha demanat a l'Ajuntament que expliqui amb més antelació a la resta de grups el procés de revisió de tarifes de l'aigua. El model comercial també s'ha debatut al ple de febrer. S'hi han aprovat 2 propostes de resolució a favor del comerç de proximitat i d'equilibrar aquest comerç amb el de les noves superfícies. Terrassa es posiciona al costat del seu comerç i ha aprovat en una mateixa sessió plenària 2 propostes de resolució que, tot i sorgides de formacions ben diferents, tenen en comú la defensa del comerç tradicional i la recerca d'un equilibri controlat i planificat amb l'arribada a la ciutat de noves grans superfícies. Només amb el vot en contra del Partit Popular, el ple ha aprovat una proposta conjunta del PSC i Convergència en què es demana al govern espanyol retirar el recurs contra la Llei Catalana de Comerç. I és una proposta que no és per Terrassa. Si la mirem, és una proposta que serveix per tots els municipis i pobles de Catalunya. Perquè és una proposta que demana allò que no té cap municipi ni cap, diguem-ne, comunitat organitzada a Catalunya pel que fa al comerç. En el primer acord demanem doncs, aquesta retirada dels recursos de l'Estat, perquè en definitiva pensem que la proximitat és molt important. I quan dues lleis col·lisionen, el que creen és un desconcert, i aquest desconcert el tenim en el sector, amb el tema dels horaris, amb els dies de rebaixes, amb els dies de festius, i veiem que això realment no fa favor. Demanar permanentment al govern espanyol o al govern de la Generalitat de Catalunya perquè reguli, quan nosaltres tenim suficient i creiem que tenim competències i recursos per poder ajudar el petit comerç de la nostra ciutat o el gran comerç o, en definitiva, els comerciants, sigui quin sigui el seu tamany de la nostra ciutat, doncs entenem que no és procedent, per tant votarem en contra d'aquesta proposta. La proposta demana que la Generalitat doti els ajuntaments de més capacitat per regular el comerç del seu municipi. També es vol impulsar l'actualització d'un marc normatiu i fiscal que permeti les àrees de millora de comerç, les anomenades BIT, i aquí batejades com a PEU. Aquest punt, però, ha generat inquietuds. Entenem que també és un model que fomenta la gentrificació, que al final és l'encariment de les zones cèntriques i expulsa, per tant, a la classe treballadora del centre de la ciutat, que no pot gaudir del centre de la ciutat i del seu espai públic. Les APEU, per tant, parteixen d'una cultura i d'un altre model comercial molt distant al que volem per Terrassa i, per tant, no és l'instrument adequat per dinamitzar el petit comerç arrelat al territori a la nostra ciutat. Nosaltres considerem que el comerç és una eina de cohesió urbana, de diversificació de
l'oferta comercial i de creació d'ocupació. Per aquests tres elements ja està justificat, no cal buscar altres justificacions d'ordre moral o fins i tot identitari. Fa una feina molt bona i realment cal donar-hi suport. I en aquest sentit, doncs nosaltres sempre donarem el nostre suport a totes aquelles accions que es porten a terme des de l'equip de govern. Tots els bits que hi ha en aquest moment a Centre Europa i al nord d'Europa fan que tots els carrers i tots aquests bits s'assemblin excessivament. I a més el que acaben fent és expulsar també a la població. O sigui, a Europa ens trobem centres comercials de carrer que ens podrien més o menys agradar, però que han quedat desèrtics perquè han estat ocupats pel comerç i la ciutadania ha desaparegut. I aquest no és el nostre model. O sigui, el nostre model és un mix on hi poden, on el petit comerç, el comerç tradicional, on la superfície mitjana i la ciutadania conviu d'una forma clara. Creiem que en determinades ciutats, i el cas de Terrassa és així, el problema no el tenim on ja hi ha comerç, el problema el tenim on no hi ha comerç. I per tant aquesta lògica aplicada directament no ens funcionaria. De la mateixa manera que suposa un risc, i jo crec que també ho compartirem entre tots, i és que bueno, la manera de funcionar les nostres ciutats, fonamentades històricament amb la diversitat, fan que les mesures no només hagin d'anar encaminades a fomentar el comerç en àrees residencials, sinó també aconseguir fomentar la residència en determinades àrees comercials. Precisament des de Terrassa en Comú i amb el suport a última hora de la CUP, s'havia presentat una segona proposta lligada al comerç. TEC aposta per fomentar el comerç de proximitat a tots els barris. Proposa elaborar un estudi que identifiqui aquells locals en planta baixa disponibles, que estableixi quines són les àrees prioritàries de foment del petit comerç i, en base a això, determinar les activitats comercials que hi són necessàries. De nou, només el Partit Popular hi ha votat en contra perquè considera que ataca les grans superfícies, tracta la ciutadania com a poc madura i incapaç de decidir on vol comprar i converteix l'Ajuntament de Terrassa en un servei immobiliari. La plantilla, els treballadors de la companyia Mina d'Aigües de Terrassa reclama estabilitat, sigui quin sigui el model futur de gestió de l'aigua. El comitè d'empresa de la companyia, juntament amb el sindicat Comissions Obreres, reclama un compromís polític amb garanties per mantenir l'actual plantilla de treballadors. El comitè d'empresa de Mina d'Aigües de Terrassa, amb el suport del sindicat Comissions Obreres, reclama un compromís polític amb garanties per mantenir l'actual plantilla de treballadors, l'antiguitat i les condicions socials actuals. El sindicat, que en les pròximes setmanes es reunirà amb tots els partits polítics amb representació a l'Ajuntament, vol un pronunciament del ple que garanteixi els llocs de treball, sigui quina sigui la gestió de futur de l'aigua a la ciutat. La proposta és clara, i la proposta és que els partits polítics, amb el ple, s'ha de posicionar que els treballadors i les treballadores de Mina de Terrassa, sigui qui sigui el model, la sortida serà mantindre els llocs de treball tal com està ara mateix. Si s'acaba decidint políticament que es reverteix el servei, s'ha de fer via una societat mercantil, per tal de garantir que aquestes 125 famílies que avui tenen garantida la feina perquè estan donant un servei de qualitat, segueixin amb aquesta garantia d'estabilitat d'ocupació. Nosotros no vamos a participar en tipo de gestión. Nosotros estamos hablando de puestos de trabajo, condiciones laborales y respeto al servicio que se está dando a la ciudadanía. En cas que en el procés del debat sobre la gestió de l'aigua es decideixi canviar de model, Comissions Obreres diu que només una societat mercantil municipal garanteix l'estabilitat de la plantilla i legalment es poden assumir aspectes com l'antiguitat i d'altres condicions socials del conveni col·lectiu. En canvi, el sindicat alerta que en cas de buscar un altre model de gestió que no sigui directe, la normativa laboral posa en perill la situació dels treballadors. La plantilla de Mina, d'entre 7 i 10 anys d'antiguitat de mitjana, que admet viure el procés amb intranquil·litat, reclama estabilitat per a les 125 famílies que depenen de l'empresa concessionària. Protecció Civil ha activat en fase d'alerta el pla Neucat a 26 comarques per la previsió de nevades importants durant aquest cap de setmana, on fins i tot la neu pot arribar a la Catalunya central. La cota de neu podria situar-se als 400 metres d'alçada, tot i que no s'esperen nevades a zones metropolitanes. Protecció Civil recomana molta prudència en els desplaçaments i, sobretot, seguir les informacions per tal de saber l'última hora sobre l'estat de les carreteres.
I ara us parlem de la presentació que s'ha fet avui de les noves escombradores de l'empresa de neteja de la nostra ciutat, Ecoequip. Un pressupost aquest any que té l'empresa municipal d'1,5 milions d'euros. Aquestes dues escombradores mecàniques són les primeres adquisicions d'aquest 2016 que l'Ajuntament ha fet per actualitzar la flota de vehicles d'Ecoequip. Amb un cost de 262.000 euros, tenen un sistema de funcionament que inclou l'escombrada amb dos raspalls frontals, aspiració i neteja a pressió. Amb aquestes incorporacions, l'empresa municipal de neteja comptarà amb un total de 6 escombradores petites i 3 mitjanes. Cada màquina té unes característiques diferents. La més petita doncs, actua a carrers més estrets, a carrers peatonals, a més del centre, o d'eixos viaris de barris, d'altres barris, i la grossa doncs, actua més en avingudes. El pressupost d'aquest any per Ecoequip és d'1,5 milions d'euros. 800.000 es destinaran a la compra de diversos vehicles per millorar la flota. Alhora, l'Ajuntament estudia implementar els vehicles de càrrega lateral per la recollida de residus. Ens resulta molt còmode i molt beneficiós per tot el servei. El que passa és que bueno, té un cost elevat, cada línia doncs, pot estar al voltant d'1 milió d'euros, i en aquest any o en aquest pressupost doncs, no ho teníem previst. Amb tot, els responsables municipals no descarten incorporar una o dues línies de càrrega lateral de cara al proper any. I també us hem de parlar de la presentació que s'ha fet avui del postgrau multiplataforma interactiva amb la Universitat Autònoma de Barcelona i el Parc Audiovisual de Catalunya. Es tracta d'ampliar l'oferta docent amb un postgrau que té molt futur en el sector audiovisual. La Universitat Autònoma de Barcelona i el Parc Audiovisual de Catalunya impulsen un postgrau en comunicació multiplataforma interactiva. Aquesta diplomatura és el primer fruit de l'acord de col·laboració signat entre les dues institucions el maig de l'any passat. La formació, que aprofundirà en el tractament de la informació i la competència digital, es farà des de l'octubre i fins al maig. Els continguts teòrics s'impartiran a l'Autònoma, mentre que les pràctiques i el treball final es faran al Parc Audiovisual. Per la Facultat de Comunicació, es tracta d'ampliar la seva oferta docent amb un postgrau que té molt futur en el sector audiovisual. Per al PAC, l'objectiu és acostar el món de la docència universitària a l'àmbit de la producció de la indústria audiovisual. Els mitjans de comunicació no són en absolut els que hi havia no fa 20 anys, sinó ni tan sols els que eren fa 10 anys. Per tant, hem de mirar-ho des d'un punt de vista molt ampli, que inclou el cinema, que inclou la ràdio, però que inclou també, per exemple, els videojocs. I llavors es tracta d'explicar als estudiants que s'hi matriculin, és a dir, fer-los experts perquè puguin utilitzar la tecnologia a favor de la producció de grans continguts. Connectar doncs, la universitat amb aquest postgrau en el Parc Audiovisual creiem que és vital, o sigui, és una peça que, com deia, li dona major sentit, consolida el sentit, no? Perquè connectar universitat amb empresa o empresa amb universitat no necessàriament ha de ser sempre el mateix ordre, doncs el que fa és projecció. El període per formalitzar la matrícula, que tindrà un cost de 2.300 euros, ja és obert. En total s'han previst 25 places. L'Ajuntament de Terrassa, el Consell Comarcal del Vallès Occidental i la UNCET han presentat un programa formatiu per a joves que vulguin desenvolupar aplicacions mòbils per millorar l'assistència sanitària. Tot plegat per l'emprenedoria jove. Un dispositiu que mesura el nivell de glucosa en sang de forma no invasiva o una aplicació mòbil que permet el seguiment a distància de pacients amb trastorns alimentaris com anorèxia o bulímia. Són dues de les iniciatives de joves emprenedors que ja són una realitat i que conjuguen noves tecnologies, salut i benestar. L'Ajuntament de Terrassa, el Consell Comarcal i la UNCET posen en marxa el programa L'Emprenedoria Jove, aplicació de TIC i tecnologies mòbils per promoure la salut i la qualitat de vida. Està emmarcat en el Pla de Garantia Juvenil i compta amb el finançament europeu i de la Generalitat. El projecte arrenca amb una jornada divulgativa Open Day Salut i Benestar 2.0 i s'adreça a joves d'entre 18 i 29 anys en atur, amb formació professional o universitària que vulguin emprendre una idea de negoci en aquest camp. Es tracta, doncs, de seguir treballant des de Terrassa, però també amb l'acompanyament de la resta del territori per crear un entorn favorable per totes aquestes iniciatives empresarials que, com el programa que avui presentem, estan alineades al projecte
d'especialització competitiva territorial. El programa inclou més de 180 hores de formació pràctica per desenvolupar la tecnologia i un pla de negoci. Després hi haurà tutories especialitzades. L'acció finalitzarà al juny. Prova pilot per prevenir incendis a les llars. El cap de bombers de Terrassa i agents de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica han explicat com actuar davant d'un foc i també consells per estalviar energia. Donar eines per millorar l'eficiència energètica a les llars i per prevenir incendis. Aquests són els objectius de la xerrada a casa prevenció, estalvia energia, no cremis la casa, que el cap de bombers de Terrassa, Jordi Moreno, i agents energètics de l'OFIMAPE, Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica, han impartit aquest dijous a la tarda al Centre Cívic Maria Aurelia Capmany. El cap de bombers s'ha centrat en les actuacions que s'han de portar a terme davant d'un incendi a la llar, ja sigui a la cuina, en quadres elèctrics o en aparells de calefacció, mentre que els consells i la informació de caire més tècnic l'han donat els agents energètics de l'OFIMAPE. És la primera activitat d'una prova pilot que podria tenir continuïtat i estendre's a altres districtes i que impulsa el programa de dinamització i suport a les comunitats de veïns del Pla de Barris de la Maurina. La iniciativa compta amb la col·laboració del cos de bombers i els agents energètics de l'oficina municipal. Moment ja per la informació esportiva. Pendents del temps que podem tenir al cap de setmana davant les previsions, la pluja i la neu en cotes baixes que pot afectar la pràctica esportiva a l'aire lliure. Joan Gutiérrez, què tal? Bona nit. Bona nit. No et falta raó, Francesc, no et falta raó. Esperem que els esdeveniments esportius de la comarca es puguin desenvolupar. Sí, a l'aire lliure sabem que demà és un dia de pluja. Veurem l'estat del terreny de joc de molts camps, no només de futbol, sinó parlem també d'hoquei i herba, per posar un exemple, o de rugbi, que demà també hi ha competició de rugbi, i diumenge veurem la neu si ja anem als camps d'hoquei de la nostra ciutat. Però comencem parlant del Terrassa, que juga demà a Cerdanyola. Demà a Cerdanyola, correcte. El Terrassa afronta una setmana de 9 punts, ja que jugarà 3 partits en 7 dies. El primer d'ells, de màxima exigència, com dèiem, serà el que disputi demà a la tarda al camp del Cerdanyola, un dels equips més en forma de la categoria. Els de José Luis Duque estan en alerta màxima, ja que una nova derrota els podria apropar encara més als Jocs de Descens. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest dissabte el punt d'inflexió que necessita per sortir del sotrac esportiu en què es troba. Ocupa la 14a posició, a només 5 punts de les places de descens, situació al qual ha arribat en aconseguir només 2 punts en les últimes 8 jornades de Lliga. Els de José Luis Duque han de sumar de 3 en 3 en una setmana clau per al seu futur, ja que hi ha 9 punts en joc. Demà al camp del Cerdanyola, dimecres a l'Olímpic contra l'Escó, en jornada intersetmanal, per acabar visitant un equip de play-off descens al Vilafranca. El primer examen contra els Cerdanyola és de màxima exigència. El conjunt de Toni Carrillo és un dels equips més en forma, ja que han encadenat 5 victòries en els últims 6 partits. La darrera, al camp del Granollers, per 1-2. Això els ha permès escalar llocs a la classificació fins a col·locar-se en 9a posició, amb 6 punts més que el Terrassa. Llevamos una semana buena de entrenamientos. Sabemos que estamos en una situación delicada, pero estamos preparados y listos para afrontar esta situación y sacar adelante. Tenemos un objetivo importante, ¿no? Que es intentar pues, que el rival, sobre todo, no nos haga gol. Y si nos hace gol, no caernos psicológicamente y no irnos del partido, ¿no? Yo creo que es una de las faltas que actualmente tenemos, ¿no? Importantes. A partir de aquí, el equipo tiene que creer en la victoria y tiene que creer en el trabajo colectivo. El tècnic del Terrassa podrà comptar amb tota la plantilla per afrontar un nou derbi vallesà. Aquest comença a les 6 de la tarda, serà dirigit per Oliver Castaño Coso i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs en l'entrenament d'ahir ja es va poder veure en acció l'últim reforç per a José Luis Duque, lateral dret Xapi Arnau. Tot i que la contractació de l'agarenc es va fer al mercat d'hivern, fins aquesta setmana no s'ha pogut entrenar amb els seus nous companys. Xapi Arnau, que complirà 28 anys el mes vinent, ha jugat l'última temporada i mitja a Anglaterra, a les files del Feinbrook i del Wantage, en categories equivalents a la segona divisió B i la tercera divisió estatals.
La seva formació com a jugador va començar a les categories inferiors del JAVAC per passar després al juvenil del Terrassa, al Sant Cristòbal, al Sabadell, al Ceuta i al Sant Andreu. El nou lateral dret del Terrassa, que tindrà Xele com a principal competència en aquesta demarcació, podria debutar demà al camp del Cerdanyol. Del futbol a l'hoquei sala, perquè aquest matí ha començat a les instal·lacions del Club Egara el Campionat d'Espanya juvenil en categoria femenina. El masculí s'està disputant a Gijón. El pavelló de la Gara és l'escenari d'aquesta competició, on hi participen tres equips de la ciutat, a més de les anfitriones, l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa. Precisament l'Atlètic ha encetat el campionat amb una victòria per 2-0 contra el Màlaga 91 i aquesta tarda ha derrotat 2-3 al SPB Complutense, un dels favorits al títol. Per la seva banda, la Gara ha tingut menys sort i ha perdut per 6-4 davant el conjunt madeleny, tot i que aquesta tarda les ratllades han vençut 3-1 l'equip malagueny. Amb aquests resultats, l'Atlètic lidera el grup B amb 6 punts. Al grup A, el Terrassa ha perdut per la mínima 0-1 amb el Club de Campo, un altre dels candidats al triomf final, que també s'ha desfet del Taburiente per 0-9. Les Canàries, en el seu debut, han empatat a 4 amb el Tenis. Recordem que els dos primers de cada grup lluitaran per un lloc a la final que tindrà lloc diumenge a 11:45 del matí. Nova etapa a la que enceta el Club Handbol Terrassa. En l'assemblea extraordinària celebrada aquesta setmana es va presentar la nova junta directiva que estarà presidida pel jove Ricard Guardeño, jugador del primer equip. També es va informar de les línies mestres de treball de l'entitat pels propers 4 anys. El Club Handbol Terrassa té nova junta directiva. Dimecres va celebrar una assemblea extraordinària on va presentar a socis i a pares de jugadors el nou equip directiu, fruit de la fusió de les dues candidatures que s'anaven a presentar a les eleccions. El nou president de l'entitat és Ricard Guardeño, jugador del primer equip. Agafa el relleu de Pedro Alagón al front de l'entitat els últims 7 anys. De fet, es va escenificar el traspàs de poders, tot i que Alagón col·laborarà amb la nova junta fins que expiri el seu mandat, el proper mes de juny. José Navarro serà el vicepresident i tresorer i Antoni Alsina el secretari. El nou equip directiu inclou 7 vocalies. Durant l'assemblea, Guardeño va donar a conèixer les línies mestres de treball per als propers 4 anys. A l'àrea esportiva es crea la figura de la direcció esportiva conjunta. El pes sobre la confecció dels equips i la seva línia de joc no recauran en una sola persona. L'objectiu és tornar a ser competitius i que la primera plantilla masculina, amb opcions de pujar, sigui el mirall per al planter. Hem de fer que el senyor sigui algú atractiu pels jugadors. Si els criden de fora i el nostre senyor no està a una divisió que toca, doncs òbviament marxaran. Hem d'aconseguir l'ascens aquest any, hem d'aconseguir tant l'ascens del senyor A com l'ascens del senyor B, que ara està a tercera. També faria molt atractiu que els juvenils que pugen i no van directament al primer equip doncs tinguin molt present que hi ha un senyor B molt ben col·locat. A nivell econòmic, el repte de l'entitat passa per buscar l'equilibri pressupostari, economitzant recursos, buscant noves fonts d'ingressos a través del patrocini i reduint els impagaments. A l'àrea social, l'Handbol Terrassa s'ha proposat obrir-se al soci, sent més transparent amb els actes que es duen a terme, per això s'ha creat un equip de col·laboradors. També vol estar present als actes de ciutat, els de la Federació Catalana i els que organitzi el Consell Esportiu, promocionant l'handbol a les escoles. L'Handbol Terrassa, que té 63 anys d'història, compta amb 11 equips i un total de 150 jugadors. Bé, Francesc, hem fet referència ara als esports d'aquest campionat d'Espanya de sala que s'està celebrant a la Gara, però emplacem els nostres telespectadors a que vagin en un altre campionat d'Espanya, en aquest cas júnior infantil de natació, que s'està disputant o que començarà demà al Club Natació Terrassa i que s'allargarà fins al proper dimarts. Estem parlant dels futures promeses, és a dir, les Mireia Belmonte i companyia, doncs les podrem veure a partir de demà a la piscina del Club Natació Terrassa. Molt bé, Joan, gràcies per estar amb nosaltres un dia més. Agafa el paraigua i abriga de força aquest cap de setmana. Exacte, molt bona nit i bon cap de setmana. Vinga, igualment, adéu. El grup musical terrassenc Sense Sal presenta Crida en mi, que es converteix en un disc long play que publica la banda després del seu tercer treball a algun lloc al món. Dos temes que han estat enregistrats a cançons i produïts per Arnau Ballbé. Sense renunciar a l'essència d'on venen, comencen un nou camí experimentant amb noves sonoritats que no deixen indiferent
i amb lletres que conviden a deixar-se portar per la màgia de la música. Són nous temes ballables de pop folk amb elements de música electrònica. Amb Sense Sal, acomiadem l'informatiu. Bona nit i bon cap de setmana. Sense mandra, nan, nan, nan.